Reflexió: el perceptor i el percebut en el somni de la vida. El percebut és allò que apareix com a objecte per a un subjecte. Les màquines són percebudes i objectivables en el seu comportament, i el seu comportament es pot explicar per la llei de causa i efecte, ja que podem percebre directament o indirectament les estructures de causes i efectes que les fan funcionar. Però, què serien les màquines sense aquells que les utilitzen o les fan funcionar? Què serien les màquines sense aquells que les perceben? Les màquines no perceben, només funcionen en relació amb les causes del seu entorn, i elles mateixes produeixen efectes en el seu entorn. Percebre, per als humans, és més que reaccionar a l'entorn. La percepció humana no es pot explicar completament per estructures objectivables de causes i efectes, ja que per explicar aquestes estructures necessitem percebre-les primer, i sempre en queda alguna cosa sense percebre, ja que no podem percebre allò que percep un altre, ni saber si percep o només reacciona a l'entorn, ni podem percebre'ns a nosaltres mateixos percebent. Sense perceptors no existiria el percebut. Sense un subjecte no hi ha objecte per a aquest subjecte.